Molt bona tarda, benvinguts, gràcies per haver triat aquesta oferta entre les dues que coincidien avui, al quasi bé a la mateixa hora. Alguns de vosaltres ja hi veu ser, d'altres potser no. Vam tenir la sort de tenir en Francesc Devesa entre nosaltres just ara fa un any, que també coincidint amb la fira, que ens va exposar una sèrie de continguts relacionats amb el llibre que motiva, o la presentació del llibre que motiva l'acte d'avui. Les persones protagonistes del llibre, a part de l'autor, la Hipòlita Roís de Liori i l'Estefania de Requesens, estan vinculades a la història de Martorell en tant que formen part de la família Requesens. La família Requesens va marcar des de si no recordo malament, a veure, des de 1474, és que ara no sabia exactament quin 70 era, des de 1474 han marcat, han influït les seves decisions sobre la història de Martorell, perquè contravenint els pactes anteriors, després de la guerra contra Joan II, el rei ven la baronia als Requesens per 15.000 florins d'or d'Aragó. Per tant, l'entrada dels Requesens a Martorell no és grata, perquè va donar lloc a un plet molt llarg que presenta el comú de Martorell contra aquesta decisió, perquè contravenia el privilegi que s'havia concedit prèviament a Martorell de que seguiria sent una vila reial. Però va estar en mans dels Requesens i els seus descendents fins a la desaparició del feudalisme, del règim feudal. I per tant, doncs, aquesta entrada, com deia, va ser en pugna, no? Però, tot i així, les seves decisions, com deia, han influït a Martorell. En alguns moments, no sé si l'Estefania, però la Hipòlita sí que està a Martorell. Suposo que l'Estefania potser no queda documentat, però segurament hi faria alguna estada. Tot i això, el que ens ha quedat a nosaltres a Martorell, el testimoni físic, per dir-ho d'alguna manera, de la presència dels Requesens a Martorell, avui en dia és la Torre de Santa Llúcia. La Torre de Santa Llúcia és un edifici que ja existia prèviament, està documentat des del 1208, com a mínim, i després evoluciona, acaba sent Palau dels Requesens, sota el control o sota l'administració de la família de Calders. En algun moment els Requesens estan en aquest edifici. Un edifici que, arran de la guerra dels Segadors i després de la destrossa de l'arrasament de Martorell pel marquès dels Vélez i Álvarez de Toledo, un cognom que potser us sona, en represàlia de tot el que havia passat a Martorell, els martorellencs van anar cap a la torre i li van calar foc. Malgrat això, avui maldem per recuperar-la, no per tornar-li a calar foc. L'abandonament l'ha malmès al llarg de molts anys, però sí que hem de dir, com a bona notícia, que aquest edifici que ha cridat l'atenció al llarg dels anys, que va ser una explotació agrària de les més importants de Martorell al segle XIX, a mans dels Besols, que era un lloc de peregrinació dels martorellencs per la festa, però també per una activitat més quotidiana, com era rentar la roba en els safaretjos, que s'havia de pagar una petita quantitat. Encara la Teresa Amat, que malauradament ens va deixar fa un temps, filla dels masovers de la casa, recorda quan l'enviaven a cobrar amb els que anaven a rentar la roba al safareig. També hi havia la font. Tot això ha desaparegut, va desaparèixer arran de la formació del polígon industrial de la torre, i com deia, finalment la torre va ser adquirida per l'Ajuntament, però el seu estat i el fet de no intervenir-hi va provocar un procés de degradació molt greu, que també va motivar un procés de reivindicació força intens, que sembla que al final
van tenir ocasió de visitar-la fa pràcticament una setmana i escaig, i sembla que finalment s'han aconseguit dues coses. Una, que s'estabilitzi i que, per tant, s'hagi aturat el procés de degradació i que s'enceti el procés de rehabilitació i de recuperació d'aquest edifici. Que crec que era un objectiu que tots els d'aquí i molts dels que no som aquí compartíem davant de la preocupació que l'edifici acabés degradant-se molt. No? A més, ara la intervenció a la torre, per raons tècniques, també anirà acompanyada de la realització d'unes cales, per tant, això es farà sota control arqueològic i això segurament ens proporcionarà algunes informacions molt més detallades sobre l'evolució d'aquest edifici que fins ara coneixem poc. Perquè, com he dit, és un edifici que es documenta al segle XIII, té una sèrie de transformacions al segle XV, posteriorment s'introdueix ja en estil renaixentista aquest pati que és emblemàtic de la casa i finalment té una reforma important al segle XIX quan està a mans dels Besols. Hi havia tota una sèrie de dependències pintades, uns grans cellers, una reestructuració de la divisió interna de la casa. Aquesta era la bona notícia, per dir-ho d'alguna manera, i a mi no em queda res més que agrair al Francesc, com sempre, la seva generositat en venir aquí i compartir el seu saber amb nosaltres, i en aquest cas també a l'Anton Bea, que en bona part és l'instigador de tot plegat, i el qual l'hem posat aquí al davant perquè també com per l'amistat, com ell és psicòleg i pedagog, i com a tal faci no l'anàlisi psicològica de l'autor, evidentment, sinó que ens faci la presentació de l'autor i en certa manera també, si volen, facin petar la xerrada i ens il·lustrin i ens facin passar a tots una bona estona. Una cosa, sí, finalment, un parèntesi abans que comenci perquè no se m'oblidi al final. La setmana vinent, el divendres, dia 9, a les 7 de la tarda, tornarem a fer una altra activitat aquí mateix. És una activitat on es presentarà el resultat d'un projecte de recerca que hem fet des de 2022 amb el centre l'INCIPIC, l'Institut del Patrimoni, dependent del CSIC, que és un conveni que teníem de col·laboració al centre d'estudis amb aquest centre, que feia una sèrie d'estudis, un estudi sobre una sèrie de monuments, de tot l'Estat, i entre ells es va seleccionar el Pont del Diable. No és la història del Pont del Diable el que explicarem, tot i que farem una síntesi breu, sinó que explicarem o intentarem donar resposta a algunes preguntes que creiem que es formula precisament el projecte. Per què considerem el Pont del Diable, en aquest cas també es feia per altres monuments, per què ho considerem un monument important? Quin coneixement tenim? A través de quines vies la gent que no està en el món de la recerca obté el coneixement sobre la història d'aquest monument? Tot un seguit de preguntes a l'entorn del monument que tenen com a resultat aportar una sèrie de coneixements per millorar la divulgació i també la gestió dels monuments. Això vindrà el doctor César González, que és el responsable del projecte, i el divendres vinent, per tant, a les 7 us convidem, els que estigueu interessats, a conèixer aquesta experiència. És un pas més en el coneixement del Pont del Diable. I dit això, reitero l'agraïment, callo, deixo opció a la seva presentació. I em penso que està tot a punt, oi? Doncs endavant. Ara que treballi més. Moltes gràcies, Alfred, i al Centre d'Estudis per tenir tan bona acollida. Jo diria que tenim un metge aquí, també has dit qui soc i a què em dedico, i jo la primera frase que he de dir, que tenir cura, com teniu vosaltres, del patrimoni, és tenir cura de la salut mental, és a dir, un bé col·lectiva. Perquè, com diu algú, qui perd els orígens perd l'identitat. Si no sabem cuidar aquestes coses, crec que aniríem per mal camí. Perdó, ho havia de dir perquè si no seria feliç. Continuo. Posaré les ulleres, Molt apreciat Francesc. Vale?
Només du 4 lletres per agrair-te que hagis fet aquests 2 llibres tan bonicos. 2 llibres, vale. Li he agraït que hagi fet aquests 2 llibres tan bonicos. La paraula bonicos ja l'explicaré ell si vol, però té molt de sentit, perquè és valencià de fa 500 anys i actual. Un és Malalties i remeis, dedicat al Francesc de Borja, que suposo que és el més sant dels Borgia, i l'altre és el que presentem avui, Cartes i Salut. Jo el que he de dir és que deus ser molt bon metge per fer obres tan saludables i interessants. No dius res? I la pregunta que et faig és per què Cartes i Salut? Penso que l'auditori i la gent pot ser. Per què Cartes i Salut? Ja ha parlat de la salut mental, etcètera, col·lectiva, però el títol no és perquè sí. No crec que sigui només que l'editorial t'ha dit, home, és que es vendria més i tal. Podries contestar? Bé, No, calla. Els títols dels llibres... Espera, ara sí que sóc mal educat. I obriré el llibre a la pàgina, a la introducció que tu mateix fas, i preferiria que llegissis el per què, Cartes i Salut. Sí. I ho expliques a la introducció que ara te faré llegir, perdona, i que a més és una introducció que tu has posat a la primera pàgina del llibre i no és perquè sí. És una cita d'una autora que es diu Isabel de Villena. Fascinant. Explica a la introducció, per tant, ho has de mirar, i després fas referència a l'interior també. Ho podries llegir? T'ho pregunto a tu, però és que la contesta ens la dona Isabel de Villena. Què vols que et digui? Del per què Cartes i Salut, el text. Bueno, si vols t'ajudo, Sí, no, hi ha una sèrie de frases de dones, no podia ser d'una altra forma, perquè aquest llibre tracta de dones, i cartes i salut. Aleshores, vaig introduir una cita de Christine de Tizan, una lluitadora, diguem, feminista abans del feminisme, i una altra d'Isabel de Villena, i finalment una d'Estefania de Requesens. La d'Isabel de Villena crec que és molt interessant i està molt d'acord en l'espírit del llibre. Isabel de Villena sabeu que fa un llibre que és Vita Christi, i fa un llibre des del punt de vista femení. No és la típica crònica evangèlica, sinó que parla com una dona. I diu, si poguéssim haver sovint lletres vostres, que és la major consolació de les persones cares qui separades se troben. És dir, això li diu la mare de Déu quan se'n té que anar fugint amb el Jesús i amb Sant Josep i no sap on para. Si poguérem haver lletres vostres, seria un conhort. És dir, això és molt important i apareix en el llibre. I és l'explicació del per què Cartes i Salut. Les persones com Estefania, la seva mare, en la contestació, i això ja ho vam dir també, és font de salut. O sigui, se sent saludable. I les cartes sempre, tant les d'ara com les d'abans, el primer que es preguntava era per la salut, com estàs i com va. L'autor ha recollit totes aquestes referències i ha fet el seu llibre. Però no és perquè sí que l'hagi parlat d'Isabel de Villena, perquè el que vull dir també que les persones que el tingueu, jo podria pensar que és un llibre, no és un llibre de literatura, però és un llibre per disfrutar. L'autor ens fa disfrutar de la literatura, importantíssima, i nomena i diu, no és un llibre de literatura, però ens fas gaudir de les teves referències, de les explicacions d'abans, d'ara i de lo més modern. Per tant, no és un llibre només per especialistes que dius, home, és metge, d'acord, però té molts punts de vista que anirem parlant i també podeu preguntar, vull dir qualsevol cosa.
Hi ha una paraula que sí que m'agradaria ressaltar de la cita que hem fet d'Isabel de Villena, que és que les persones estimades se troben, trobar-se. El que permet el llibre, el que permet les cartes d'ara, d'abans i de sempre, és trobar aquestes persones que estimem, encara que estiguin lluny, l'una a Madrid, l'altra a Molins de Rei, l'altra a València, i es van escrivint, i a partir de les cartes se troben. Pues això és el que ha fet l'autor, fer-nos trobar amb les persones que han escrit les cartes. La idea és que m'agradaria que expliquessis com ho has fet, però jo tindria que dir com ho ha fet, com ha fet possible que el francès hagi fet possible que ens trobem amb aquestes persones per una tècnica que no hi és l'Isidre però que el domina, que és la immersiva. Ens fa immersió, que és la tècnica que et permet anar al castell de Rocafort sense anar-hi, tu ho fas amb el teu llibre. Ens immerseixes no només amb la personalitat de cadascuna d'aquestes autores de cartes, sinó del context. I us asseguro que és un puro placer poder disfrutar des del punt de vista històric de les explicacions que ens dona amb poqueta cosa. No prenc tota la carta, no, diu, això és essencial, això ho explico, això ho desenvolupo, això és la riquesa, fàcil de llegir, fàcil d'entendre. No em vull estendre més, però alguna cosa podríem dir. La Laia ens va explicar que les cartes que hem pogut llegir gràcies a ella deia com a subtítol la història entre línies. Jo crec que és alguna més. Tu fas alguna més que la història entre línies. Ens expliques la història sencera. I per què, i com, i quan embarquen, i quan ploren, i quan fan. És la història de les persones que a través de les cartes podem entendre que l'han viscut. No és l'historiador, sinó que és la persona que dona fe amb la carta que escriu i amb les lletres que ens explica la història que ha estat allà, I això és un document, com podem entendre a partir de l'Alfred, del que... Ens podem fer cara, que és un document imprescindible, vaja. I les teves explicacions, també. Ja està, Vull dir que... Molt bé. Bueno, digues, tu havies de dir... No em volia estendre, però és que no puc estar, clar. A veure, quan es fa una presentació, a mi m'agradaria fer dues cates. Diré una. Bueno, l'altra també va, perquè sí, et retrataré una mica perquè sapigueu qui és. L'Alfred sap molt de cates i potser no ho faig de manera apropiada. Però una cata és el que es fa amb un meló, quan el talles, i el tastes i això. El que pretenc amb aquesta cata és que compreu el llibre sencer, el meló sencer. És així. I la primera cata que vaig fer, evidentment, part de formació professional, és en l'apartat que diu malalties psíquiques, dintre de l'apartat d'això. Clar, ell és metge. Se'n guardarà prou de dir coses que no és, però, això de malalties psíquiques, doncs en parla. A partir d'un episodi que explica Estefania de Requesens, explica a la seva mare que una de les seves serventes ha caigut malalta de gelos perquè li ha donat un tall de meló, precisament meló, amb una altra serventa i l'altra emmalalteix i això. Clar, ell ho explica, ho diu, precisament de meló. Clar, crida molt l'atenció que a partir d'una cosa tan simple pugui anar tantes coses. I l'altra, això sí que, aquí sí que acabo, per retratar-lo, perquè és metge i es pronuncia com a persona compromesa amb la societat actual i la manera de fer, amb un tema que no és tan dolç com el de meló, que us acabo de dir, sinó que és més dramàtic, és la guerra. I és l'apartat que és malalties
Salut i violència. La guerra és essencial. Parla de les guerres de Germania, desconegudes per molta gent d'aquí, agafa el que li sembla de les cartes, ho desenvolupa i el que diu ho llegeixo textualment, perquè és el que ell pensa, no com a referència. Diu: podríem considerar la guerra com un agent causal de malaltia a estudiar en els programes de medicina. Penso que això és important, que es digui i que ens ho digui. Potser ell no ho diu, però jo sí que ho dic. La guerra com a agent causal de malaltia a estudiar per les medicines. I ho fa sense més referències a partir de les explicacions o de les referències sobretot de la mare d'Estefania, de la Hilària. I aprens, o es pot llegir també, com ploren les dones quan han d'embarcar els marits, els fills, a les naus que l'emperador Carles V i tota la tropa van atacar Túnez perquè tocava en aquell moment. M'agrada molt que hagis referenciat aquest tema i no el trec perquè sí. I dius una cosa importantíssima perquè tinguem una mica d'idea del context històric. I ho dic perquè tinc aquí un amic peruà que també li interessa saber per què va servir l'or de Pizarro portat aquí. Va servir precisament, i ho dius així, i ho dic perquè és així, l'or de Pizarro va servir per guanyar aquella batalla. Van arribar les naus a temps i va poder emprendre. Dius que sí perquè és veritat, perquè això, el oro de Pizarro sirvió para ganar la batalla de la Goleta, etcétera, etcétera, etcétera. Jo ja acabo, ara sí que, de cap de les maneres. Sí que m'agradaria dir, mirant el meu amic peruà, que l'or aquell, l'or de la cultura que transmet aquest llibre, és 1000 vegades molt més important que tot l'or de Pizarro que puguem pensar. Moltes gràcies, Francesc, i parlat massa, però no... Bé, moltíssimes gràcies a Anton, que soc conscient de que tot això que ha dit és des de l'amistat, perquè, en fi, ja havia promès que no anava a fer-me un anàlisi psicològic. Bé. Podria, però d'Estefania encara m'atreviria de la lletra que fa. Estic molt content d'estar ací, no cal dir-ho, perquè estic entre amics. L'Anton, l'Alfred, em varen acollir des del primer moment d'una forma amabilíssima i així vinc a Martorell com si vinguera a ma casa. Aleshores, he d'agrair-los, és a dir, a tots els companys del Centre d'Estudis Martorellencs, com he d'agrair també a l'Ajuntament, que ho vaig inclòs en el programa de festes municipals, i com he d'agrair la seva presència, la presència vostra del públic, homes i dones que hàgiu vingut a aquesta presentació del llibre. Aleshores, jo vaig a fer un tast i de pas contestaré algunes de les moltes insinuacions que ha fet l'Anton. En tinc més, i el públic segur. Perquè, clar, el llibre no es pot resumir així ràpidament. És a dir, faré un tast i parlaré només d'un aspecte dels remeis. L'any anterior, si alguna de les persones presents va estar en la primera xerrada que vaig fer sobre el tema, que aleshores el llibre era sols un esborrany, i vaig fer, diguem, una xicoteta presentació d'alguns aspectes del treball, de la recerca. La recerca aquesta ha durat 5 anys, ja ho dic perquè és una cosa minuciosa que requereix temps. Aleshores, l'any passat parlava d'algunes coses de malalties i també algunes coses de remeis. Per exemple, vam comentar la taperera i les tàperes, vam comentar el fenoll marí, el poncir i el seu dolç, el citronat, en fi, entre altres coses.
I aquesta vegada parlaré només d'una aigua perfumada, d'una aigua de bona olor, que és l'aigua nafa, aigua de flor de taronger. Fixeu-se, és un cosmètic, a la vegada és un producte de bona olor i també s'utilitza a la cuina i també és una medicina. És un producte ambivalent. Però abans de centrar-nos en el tema aquest, aquesta era la presentació de l'any passat. I ara tenim ja el llibre, afortunadament. Aleshores, aquestes imatges són de l'any passat també, i els amics del Centre d'Estudis Martorellencs, la foto de família, diguem, i també heu tingut la sort, enguany, de gaudir d'Eulàlia d'Ahumada. Eulàlia d'Ahumada és la provocadora d'aquest llibre. Sense ella jo no hauria escrit aquest llibre. Fixeu-se com un llibre provoca un altre llibre. Això és fantàstic. Eulàlia d'Ahumada recull i transcriu tot l'epistolari d'Hipòlit Roís de Liori i Estefania de Requesens, i això em permet a mi cabussar-me en aquest epistolari. Bé, aleshores ja, des de Martorell, des del pont de l'infern, no? Es diu el pont del dimoni. No, el pont... El diable. El pont del diable, perdó. Sí, Ja ho has dit bé. S'han creuat, perquè barrancs de l'infern n'hi ha molts, i ports del dimoni també n'hi ha. També. Bé, emblema de Martorell, no? En l'epistolari Martorell prou a sovint, surt prou a sovint. Jo no vaig a centrar-me en totes les referències que hi ha a l'epistolari sobre Martorell. D'això ja es va ocupar Eulàlia d'Ahumada, i molt bé, va parlar de l'exercici dels draps, és a dir, del començament del tèxtil a Martorell, que això és fantàstic, no? Jo només faré aquesta cita. Estefania de Requesens li escriu a sa mare. Està en Madrid en 1634. Molt me pesa de la mala sanitat de Martorell i que hi haja morta tanta gent. Nostre Senyor ho remedie com ho pot fer. Fixeu-se. 1534 mor molta gent. Hi ha mala sanitat. Què vol dir això? Que hi havia una epidèmia, hi havia una pesta, hi havia una passa. De què? No ho sabem. Li ho vaig comentar a Alfred al principi del nostre encontre, diguem, per via electrònica i després presencialment, i sembla que no n'hi ha documentació a l'abast que explique aquesta epidèmia. Doncs bé, ahí ho tenim, és una pregunta oberta per a contestar. Algun investigador o investigadora pot ocupar-se del tema i pot ser que algun dia puguem saber què és el que va passar en 1634. I aprofite per dir que és un llibre obert, un llibre obert a que el completen els lectors i els investigadors. Faré una xicoteta referència a la família, és a dir, recordar que Hipòlita Roís de Liori és filla dels barons de Riba-roja, Joan Roís de Liori i Beatriu de Montcada i de Vilaragut, i que es casa Hipòlita amb Lluís de Requesens i Joan de Soler, la gran noblesa, un personatge de la gran noblesa catalana. I la filla és Estefania de Requesens, que és hereva de son pare, i sa mare es converteix en usufructuària. Per tant, tenim dues dones, una dona viuda amb molt de poder i la seva filla, que és la hereva, que es casa amb Juan de Zúñiga i Avellaneda, un noble castellà, però no hereu, fadristern, però que gaudix del favor imperial, i això pesa molt. Hipòlita li exigeix en les capitulacions matrimonials que el primer fill porti el cognom de Requesens primer i no el de Zúñiga. Això és important, perquè volen retindre la nissaga. I el matrimoni té 4 fills. Té 4 fills, no. La Estefania té 11 parts, però dels 11 sols sobreviuen i arriben a l'edat adulta 4. Lluís de Requesens i Zúñiga, no cal dir-ho, és un personatge molt important, ara ho veurem. I una primera pregunta que ens podem fer és: tenim imatges d'aquestes persones? Tenim imatges d'Hipòlita i d'Estefania? Doncs no. No hi ha cap imatge d'Estefania i de sa mare. Sí que hi ha imatges dels homes. Probablement per la cosa misògina de que eren dones i els homes sempre pesaven més en aquella època. Això és una raó claríssima.
una imatge, per exemple, de Juan de Zúñiga, l'espòs d'Estefania, una imatge del Lluís de Requesens i Zúñiga, el seu fill. El seu fill és governador dels Països Baixos. L'envia Felip II, que era amic d'ell, amic de la infància, i l'envia als Països Baixos a pacificar allò del desastre que havia fet el duc d'Alba. És a dir, un personatge importantíssim, hi ha diverses imatges d'ell, però no tenim cap imatge d'Hipòlita i de la seva filla. Tenim algunes referències de com eren físicament, però referències indirectes. Per exemple, Eulàlia d'Ahumada diu d'Hipòlita: físicament devia ser grassoneta, de cara redona i cabells daurats. És per testimonis indirectes de comparança en els seus fills o en els seus nets, millor dit. També Maite Guisado, una altra investigadora i recopiladora de cartes, diu d'Estefania que era una dona, que hauria de ser una dona de pell blanca, de cara vermella, cabell daurat i ulls blaus. Un amic meu, pintor, Miguel Vicenç, d'Oliva, s'ha aproximat a lo que podia ser el rostre d'Estefania. Però és una hipòtesi. S'ha basat en aquest magnífic retrat d'una cosina germana d'ella, Isabel de Requesens i Enríquez, coetània, una dona, com veu, bellíssima i un quadre molt bell de l'escola de Rafael. Però hi havia semblança entre les cosines? No ho sabem. En aquest llibre, que està fet per autors i autores d'ací prop, de Molins de Rei, s'explica totes aquestes coses i els retrats d'aquests personatges. I quina era la lletra d'Estefania, que comentava Anton? Bastant difícil, però bueno, no impossible. No. Bé, així la tenim, és un exemple. Però deixa'm dir una cosa, que jo crec que és important, més desconeguda, que és valencià de fa 500 anys. És valencià. Valencià català de fa 500 anys, però quan es transcriu, i això és la gran aportació d'Eulàlia d'Ahumada, quan són transcrites, són de fàcil lectura. Jo em vaig assombrar de dir, bueno, tampoc se'n va a tanta distància del català d'aquella època o del valencià d'aquella època a l'actual. Això és el fascinant. I ara ho veureu en els exemples que llegirem. Bé, en total, la col·lecció no és massa nombrosa, però importantíssima. 226 cartes de la primera meitat del segle XVI, escrites per dones. Això és un tret fonamental. Reunir un epistolari femení és molt difícil, d'esta forma tan important, no? Estan escrites per dones i en català de l'època, i a més té un caràcter personal, on la salut és un tema bàsic, perquè es parla de la vida quotidiana. Aleshores, el concepte, i ahir contesta també una pregunta molt interessant d'Anton, o diverses preguntes, el concepte de salut que he manejat, igual que en el llibre anterior, és un concepte ample. Jo entenc la salut no sols com l'absència de malaltia. La salut és molt més important i té molt més trets, molt més aspectes. I per tant, a banda, per supost, dels aspectes descriptius, de la prevenció, de la curació, dels remeis, dels aliments, la dieta, per exemple, en aquell moment era un concepte que s'aproximava a l'estil de vida actual. No sols era la dieta alimentícia, era la dieta, l'exercici físic, l'estat d'ànim, etc. S'estudien els agents sanitaris, metges, apotecaris, barbers, cirurgians, comares o llevadores. S'estudia la medicina domèstica, però a més s'estudia els aspectes psicològics, s'inclou l'alimentació, s'inclou productes cosmètics i s'inclou la violència com a causant de malaltia i de mort. Això és molt important. I penso que hi ha que assumir-ho com a un problema, com una xacra de la humanitat, que cal estudiar-la com una causa d'emmalaltir. Per això comenten les guerres. És veritat que com que les dones no tenen massa interès en les guerres, doncs no n'hi ha massa comentaris sobre les guerres, però alguns sí que n'ix. Per exemple, la guerra de les Germanies. Hi ha dos comentaris de la Laia, de la Hipòlita, on surt el tema de les Germanies. I jo aprofito per posar-ho.
però des del punt de vista mèdic, quantes baixes van haver, quants morts van causar, quants ferits. És dir, és un tema difícil, però hi ha que posar-lo, hi ha que incloure'l, no? Bé, jo faria el comentari, perquè és pertinent, és una bona cata, la de la violència i les guerres. Agafes una frase importantíssima de Hilària en les seves cartes, perquè clar, Hilària, si hi ha una guerra de germanies, aquests són el bàndol A i aquest és el bàndol B. Ella té comerç, perquè és una dona Hipòlita, i diu, bueno, no sé exactament, no recordo exactament, però diu, no sé, perquè si et dic això, cuidado que també puc estar afavorint a l'altre bàndol, però jo sóc d'aquests. I tu agafes i ho desenvolupes. Molt me pesa dels que conec, més o menys diu. Cuida. I a qui coneix? Doncs probablement a gent que estava bastant implicada amb les germanies, que després es van fer un escarment molt dur. Van ajusticiar, van matar a molta gent dirigents de les germanies. Bé, deixem-ho córrer perquè si no la cosa s'embolicaria massa. Continuem. Per tant, el llibre parla de l'origen de les malalties, per suposat, i de remeis. I dins dels remeis hi ha un aspecte que són les aigües perfumades. Les aigües perfumades respon a la passió per la bellesa que ve des d'antic. La bellesa femenina, però no sols femenina, també la masculina. Hi ha llibres escrits des d'època clàssica que tracten sobre això. I també hi ha que tindre en compte que en l'època de finals de l'edat moderna i principis, és a dir, de finals de l'edat mitjana i principis de l'edat moderna, apareixen una sèrie de publicacions. Una sèrie de publicacions que al principi, és a dir, abans de 1563, tenen un caràcter sexuat, es van dirigir a un sexe determinat. Per exemple, un llibre català, Flors del tresor de Beutat, és un anònim del segle XIV, va dirigit a les dones, o el Manual de Mujeres. El Manual de Mujeres, que el títol és més llarg, en el qual se contienen muchas y diversas recetas muy buenas. També és un anònim castellà entre els finals del XV i principis del XVI. Després estan els llibres que es diuen de secrets. Llibres de secrets que és una sèrie de consells o de receptes sobre qüestions casolanes, qüestions domèstiques, tant de la vida quotidiana com de la cuina com de la salut. Aleshores, quan s'imprimien deixaven de ser secrets, però tenien aquest títol. Per exemple, un llibre paradigmàtic seria Regalo de la vida humana, de Juan Vallès, escrit en el 1563. Després n'hi ha els italians, I secreti del reverendo Dono Alessio Piamontese, que no està fet per Alessio Piamontese, sinó per Girolamo Russelli, en el 1555. A vegades els títols són enganyosos. També està I secreti de la senyora Isabella Cortese. Isabella Cortese va ser també un llibre molt famós. Hi ha dubtes que Isabella Cortese fora realment la dama autora del llibre, però bueno, ahí està, va tindre molt d'èxit. Després estan els receptaris domèstics. Els receptaris domèstics eren els llistats de receptes que es passaven de forma oral de dona a dona, de mare a filla o de germana a germana. I aleshores la majoria eren autògrafs, però n'hi havia alguns que acabaven imprimint-se. S'han fet estudis sobre això. Per exemple, hi ha un receptari de Caterina Sforza, de 1463 al 1509, que una còpia del qual conté 423 receptes i de les quals 48 són d'higiene i de bellesa. Per això veiem la importància que té el tema. Les aigües perfumades. Jo em vaig sorprendre de trobar 4 referències escrites en les cartes sobre aigües de bona olor. Vos llegiré la primera. La primera és de 1535, el 7 d'abril. Estefania li escriu a sa mare i diu: també mostra sa majestat és l'emperadriu Isabel de Portugal, la muller de Carles V. També mostra sa majestat tenir gana d'aigua de murta i de mosqueta. Si vostra senyoria me'n pot fer, mercè seria molt gran que pus mos serveis me par li són acceptes, voldria la servir en tot el que pogués.
l'aigua mesclada i l'aigua nafa que vostra senyoria me feu mercè l'any passat m'ha fet molta honra i socors. És dir, Estefania no sap què fer per complaure l'emperadriu, que és la seva senyora. Ella està servint, ella és la dama de l'emperadriu. I aleshores tira mà de sa mare. I sa mare o ho sap fer tot o ho mana fer. I li solventa els problemes. I es produeix una corrent, diguem, de productes que van des de Barcelona, de València, de Martorell, de Molins de Rei, cap a la cort, i viceversa. Molt més d'ací cap allà. Aleshores, hi ha una altra referència que és del 15 de juliol de 1536, en la que és Estefania la que li encarrega a Bernat Capeller. Bernat Capeller és el seu administrador a Barcelona. Li diu, voldria que m'enviasse una càrrega d'aigua arròs i aigua nafa, de la millor que hauran fet enguany en Molins de Rei. Ja aterrissa i ja diu a on es fa l'aigua nafa. 15 dies després torna a insistir Estefania a l'administrador. A l'altre vos tinc escrit que m'envieu les aigües de bona olor, que seran fetes en Molins de Rei, i unes copes de vidre per a l'emperadriu. Uns anys després és Estefania que torna a escriure a Bernat Capeller. També em fareu plaer de fer molta aigua arròs i aigua nafa, que és ara el temps. Jo no en tinc i haurem de menester molta. És dir, la carta està escrita a 30 de març. Ella sap que l'abril és l'època ideal de les flors, de les roses i de la flor de taronger. Per tant, a les cartes hem aconseguit recollir 5 aigües de bona olor. Ahí les teniu. Aigua arròs, que és aigua de roses, aigua de mosqueta, que també és una aigua de roses de la varietat moscata o mosqueta, l'aigua naf, que és aigua de flor de taronger, l'aigua almescada, que és aigua d'almesc o de mesc. És l'única que procedeix d'un producte animal, no d'un producte vegetal. I l'aigua de murta, que no fa falta més comentari, perquè és de la planta coneguda. I centrem-nos ja en l'aigua naf. Vos diré que el triar l'aigua naf igual és per la influència de viure en una població que és Oliva i en una comarca que és la Safor, que quan ve el mes d'abril només tens que obrir la finestra o la porta de casa i allò fa un aroma a tarongina. És de veres. És dir, això cal experimentar-ho. I aquesta foto que veu així l'he feta este mes passat i és d'un hort de tarongers d'allí d'Oliva. Fixeu-se que és un hort de taronja tardana, la varietat que nosaltres coneixem com a valències, que al mateix temps té el fruit i té la flor. Bé, l'aigua nafa es diu així perquè ve de l'arrel àrab nafa, que significa olorós, i és un destil·lat de la tarongina o flor de taronger. I s'utilitza com a cosmètic, com a producte de cuina o producte que es posa en una sèrie de receptes culinàries i com a producte medicinal. L'ús cosmètic va tindre gran èxit en el Mediterrani cristià a partir de tota la cultura àrab, que la tenia també molt valorada. És dir, hi ha llibres molt interessants que parlen d'autors àrabs que parlen del tema. I també, és dir, autors del Renaixement, autors d'aquell moment, com Andrés Laguna, un segovià humanista que va recórrer mitja Europa acompanyant l'emperador, dia en el seu comentari al llibre de Dioscórides: «Hácese de la flor del naranjo el agua llamada de azahar, odoriferísima sobre todas las otras y excelente para esforzar la virtud vital, y principalmente de las recién paridas, cuando les sobrevienen desmayos». Això és molt important. Perquè tant Estefania de Requesens com l'emperadriu Isabel de Portugal i Aragó enllaçaven un embaràs darrere l'altre. Havien de tindre molts fills perquè hi havia molta mortalitat i per tant volien salvar-ne alguns. I per tant precisaven
l'aigua nafa. Això és una de les explicacions de per què la demanava amb tanta insistència Estefania a sa mare. L'aigua naf té un ús cosmètic i entra tant com a simple, és a dir, el simple destil·lat de la flor del taronger, com en composicions més sofisticades, més complexes, com l'aigua dels àngels o una aigua molt preciosa i fina que està descrita en el llibre que hem comentat des de Flors del tresor de Beutat. L'aigua naf, en l'ús culinari, per exemple, el trobem en el llibre de totes maneres de potatges. Allí hi ha una descripció que mana picar el mató amb sucre o mel i després esguitar-lo amb aigua arròs, que és aigua de roses, o aigua naf. És a dir, s'utilitza en més preparació de dolços, etc. L'aigua naf té un ús medicinal també, tant en ús preventiu per a purificar l'aire en els moments de pestilència com un ús curatiu, tant en medicina com en veterinària. Hi ha un metge manresà, Bernat Mas, que diu el següent, conta una recepta. El següent perfum és molt apassible i bo per a tot temps. Prendran 1 o 2 pomes, mitja escudella d'aigua nafa i altra mitja d'aigua arròs, una poca de canella i 6 o 8 clavells, i tot junt ho posaran en una cassoleta descoberta a poc foc, per a que el vapor puga millor exhalar i escampar-se per lo aposento, que d'aquesta manera tindran l'aire de tota la casa corregit i purgat de tota malignitat. Com es pensaven que les pestes moltes circulaven per l'aire, calia purificar aquest aire. Aleshores, això correspon a un llibre que es diu, portava per títol Orde breu i regiment molt útil i profitós per a preservar i curar de la pesta. Es va editar a Barcelona el 1625 i s'havia escrit l'any anterior. Atès que el 12 d'agost de 1624 Mart i Saturn havien fet conjunció en el signe del lleó, circumstància anunciadora de pestilència imminent. A pesar de que la medicina renaixentista era molt científica, no s'havia pogut encara despegar de l'astrologia. Fixeu-se. Bé, i seguim avant. És dir, també, vos havia dit que hi havia també un possible ús veterinari, i de fet, en un tractat de falconeria, es recomanava que si el falcó havia pres alguna cosa dolenta i hauria que fer-lo vomitar, després tindre-lo en dejú unes quantes hores i a continuació dia, preneu-li de les barbes, obriu-li la boca, erruixau-la i bé el gargamell amb una poca d'aigua nafa. És a dir, l'aigua nafa, per tant, li s'atribuïen virtuts curatives i virtuts, diguem, en llenguatge modern, ara diríem desinfectants. Però aleshores, intuïtivament, sabien que allò era útil i bo per a aquest tipus de casos. En el llibre que comentaven dels secrets de la Isabela Cortese s'utilitza, és a dir, es comenta la destil·lació minuciosament de l'aigua nafa, de l'aqua nafa, i també es recomana per a distintes receptes. També en el Manual de Mujeres, que és el receptari anònim del segle XVI, apareixen diverses receptes on està l'agua de azahar, clar, aquí és un llibre en castellà, i apareix fins i tot en 16 ocasions. Naturalment, la literatura se'n fa ressò, i així en el Decameró, el Salabaeto i la seva amant siciliana són exquisidament perfumats, amb aigües d'olor, on la tarongina és una flor que està present, una flor important. També en la Celestina apareix. La Celestina comenta en un moment determinat, diu, elaborava aguas para oler, de rosas, de azahar, de jazmín, de trébol, de madreselva y clavelinas,
aromadas con mosqueta y almizcle y un punto de vino. Fixeu-se, estan quasi totes les aigües de bona olor que hem comentat de l'epistolari. Hi havia personatges que eren molt partidaris d'aquestes aigües oloroses, i així Teresa de Jesús li demana, és a dir, li escriu a la Madre María de San José, que està en Sevilla, ella escriu des de Toledo, diu: no me envíe cosa sino el agua de azahar, pues se quebró la redoma y un poco de azahar si se puede hallar de hoja seco en azúcar, que yo enviaré lo que costare. Per tant, demanava a flor de taronger, demanava tarongina. Un altre personatge religiós, que és el Francesc de Borja, que ja sabeu que va ser primer marquès de Llombai. Per cert, Francesc de Borja i la seva dona, Elionor de Castro, portuguesa, estaven a la cort coincidint amb el matrimoni d'Estefania i de Juan de Zúñiga, i tenien amistat. Tant és així que la dona de Francesc de Borja, la Elionor de Castro, és padrina d'una de les criatures del matrimoni d'Estefania i Juan de Zúñiga. Doncs bé, el marquès de Llombai, després duc, després lloctinent de Catalunya, millor dit, primer lloctinent de Catalunya i després duc, i després jesuïta i finalment general dels jesuïtes, en aquest moment estava en Roma, i una germana d'ell, que està aleshores en el convent de Santa Clara de Gandia, li escriu: yo sirvo a VP con 2 urneas de conserva de flor de azahar picada y una cazuela de la misma flor enojica. És a dir, li envia flor de taronger al germà, perquè sap de les seues virtuts. Però no sols en l'àmbit religiós, en l'àmbit militar. Tenim que en la sanitat militar també apareix. I així, un barber, un tal Arnau Ballester, barber de Caravel·la, que servia a l'Armada de Barcelona, encomana un llistat de productes al boticari. I entre ells està l'aigua nafa, a més d'altres com aigua arròs, aigua ardent, aigua de plantatge i aigües cordials. He posat en aquesta diapositiva aquest dibuix i fixeu-se en el peu de figura, perquè això va ser una sorpresa per a mi. Això forma part d'un panel molt més gran que representa l'Armada catalana a les portes de Nàpols. Van en el rei i tal. I qui és el propietari d'aquesta nau? L'almirall Galceran de Requesens i Joan de Soler. I qui és este senyor? El germà de Lluís de Requesens. I per tant, el tio, l'oncle d'Estefania de Requesens, que després va morir sense descendència i passa el títol a Estefania. D'acord? Bé, i naturalment en la literatura de l'època i en la literatura nostra apareix. Fixeu-se en aquest llibre, és col·loquis de la insigne ciutat de Tortosa. Cristòfor Despuig fa un elogi de totes les coses positives que té Tortosa i el seu voltant. I en un moment determinat comença a parlar de les plantes i dels seus productes. Així mateix tenim aigües estilades d'olors com són aigua nafra, aigua arròs, aigua de mosqueta, aigua de trèvol, aigua de murta i altres. Una cosa extremada. Especialment de la nafa se'n fa tanta que se'n proveeix la meitat d'Aragó. Bé, igual era un poc exagerat, però la veritat és que està ahí i el text és preciós, no? Després, en la literatura popular, també apareix. Fixeu-se, això ja és un text molt més tardà, del segle XVIII, i pertany a la literatura de Canya i Cordell. Forma part d'uns textos al voltant de la festa del Corpus. I mireu, és a dir, les de Russafa banyades en aigua nafa, vinguen al trot, també les de Burjassot, Benimaclet i Albuixec, i Foios a poc. Literatura popular de l'època, però està l'aigua nafa.
En Cambrils, a Cambrils los tarongers, terra de molta aigua nafa. Una cançó popular. La literatura del segle XX, evidentment, se'n fa ressò. Hi ha grans autors, com Llorenç Villalonga, com Josep Maria de Sagarra, com Salvador Espriu o com Dolors Monserdà. Jo he volgut posar un text de Dolors Monserdà, precisament per ser dona, per reivindicar aquesta literatura femenina. I el text pertany a Maria Glòria. El llisc, perquè el fragment és petit. La dona del Manyà, passant per entremig de 3 o 4 homes, que sense fer esment de lo que passava al caire de la porta, continuaven treballant en lo fornal, anà a buscar-li una xicreta d'aiguanaf i quan la vegué més refeta, amb tota planesa li preguntà on anava. Una xicreta d'aiguanaf, és dir, una tassa xicoteta, és un petit vas. Li va donar aiguanaf. L'aiguanaf persisteix en el temps. Es feia una horxata aquí en Sant Joan de les Abadeses, on hi havia aiguanaf, però no era una horxata de xufes. Com veieu, portava ametlles picades, aigua, sucre i aiguanaf. He trobat, escarbant per internet, aquest deliciós anunci de principis del segle XX, on s'anuncia aiguanaf. I ara n'hi ha una sèrie de productes que només teniu que entrar a la xarxa i veure-los. Vos puc jurar que no són sponsors, són simplement còpies. No m'hi he atrevit a portar-ne, però la propera vegada, quan hi hagi tastat de veritat, per experts, us hi convidarem, però que sigui de confiança. Tant en productes de beguda, com heu vist, com en productes de perfumeria. Ja persisteix l'aiguanaf. I, bueno, una pregunta que cal fer és d'on treien la matèria prima els requesens? Hipòlita i la seva filla. Hi ha un text que ens dona una mica d'orientació. Hipòlita li escriu a Bernat Capeller, l'administrador. Ella està a Madrid, per fi aconseguís, després de molts intents, anar a Madrid i estar amb la seva filla. Diu, i aviseu-me, perquè clar, Hipòlita ho controla tot, estic així o estic a Madrid, i aviseu-me com estan els malalts. Fixeu-se, està preocupant-se dels malalts. I de l'obra que està, quina obra és? Doncs igual era la capella del Palau Menor, però no estic segur. És dir, una obra que estava fent o bé alguna obra en Martorell o en Molins de Rei. I no us oblideu de fer regar els tarongers del terraplè i de les baronies. Ull, el terraplè. El terraplè on estava? En els jardins del Palau Menor. El Palau Menor era una cosa sumptuosa, que tenia uns jardins immensos. Hi havia quantitat de plantes, fins i tot hi havia feres, hi havia lleons. Fixeu-se. Per tant, els tarongers del terraplè són a Barcelona, al Palau Menor. Però a més hi ha tarongers a les baronies, no a la baronia, a les baronies. Sabem que Estefania demanava aiguanafa de Molins de Rei. Per tant, a Molins de Rei és molt probable, perquè també hi havia un palau important, amb un jardí important, amb una extensió important, i és probable que n'hi hagueren tarongers. Però jo pense que també els havien a Martorell, perquè parla de baronies. L'altra baronia important és Martorell. Per tant, és una hipòtesi, no es pot afirmar. Lo del Palau Menor està clar, però jo pense que tant en el Palau Menor com a Molins de Rei, com probablement a Martorell, hi havia tarongers. Fixeu-se en aquesta foto, Alfred n'ha mostrat moltes més, però l'aspecte de la finca és importantíssim, és a dir, molta vegetació i molta aigua. Dues coses essencials per a que hi hagi arbres fruters i per a que hi hagi tarongers. La pregunta és aquesta. Hi havia realment tarongers al voltant de la Torre dels Crossos o de Torre de Santa Llúcia? Una altra pregunta oberta per als investigadors. Teniu tasca. Bé, i ja per anar rematant, és dir, naturalment, el producte bàsic, que és la flor de taronger, la tarongina, provoca un allau literari.
si l'aigua nafa ja el tenia, doncs no parlem de la flor de taronger. No vaig a relatar tots els autors que s'ocupen, però des del món àrab, de l'Àndalus, fixeu-se quina cosa, quin text més bonic. La brisa lliscava per damunt l'aigua de l'Albufera. Eren perfum d'argent els pomells de tarongina. És una traducció de Josep Piera d'Ibn Kafaja, el jardiner, poeta àrab d'Alzira, del segle XI-XII. O aquest text d'una traducció catalana de Cameró. Ella, prenent-lo per la mà, lo s'emmenà en la cambra, la qual fou aparellada enramada de flors de tarongers i de roses, i d'altres flors odorants i molt flairants. Això és preciós, i això no ho trobareu en el llibre, ja vos ho dic, això ho he descobert jo després, l'altre dia. Però no patiu, el llibre... Ho dic perquè és un llibre obert que teniu que anar completant vosaltres. És a dir, bé, la traducció catalana del segle XV, no de tot el de Cameró, perquè és una traducció fragmentària, però és una traducció preciosa, d'un català bellíssim. I això es va acabar d'escriure així al costat, o d'editar, en Sant Cugat del Vallès, en aquest any. I, bueno, per rematar, dos autors del segle XX recents, Joan Salvat Papasaid, no cal dir-ho, la tarongina forma part de l'amor, i Brines. Brines el porta perquè és un autor del meu poble, d'Oliva. Ell va morir no fa massa i va ser Premi Cervantes. Ell escrivia en castellà, però hi ha una traducció de Josep Piera autoritzada en vida d'ell, en vida de Paco Brines, va demanar que el seu traductor al català fora Josep Piera. A tots dos he tingut la fortuna de conèixer-los. Aleshores, hi ha també vers boníssim que és sobre un vers, precisament és una traducció sobre un llibre que és La última costa, i el vers es diu experiència sensorial en acabar un poema. I diu això, el vers en què ell s'acaba m'ha deixat en la carn una retrobada olor quasi esgotada d'impura adolescència i flor de taronger. Bé, i no volia acabar sense unes lletres més populars. A València, les mares adormien els xiquets en aquesta cançoneta, en aquesta cançoneta. La meua xiqueta és l'ama del corral i del carrer, de la figuera i la parra i de la flor del taronger. Xiqueta o xiquet, segons el sexe de la criatura. En eixa cançó m'adormia a mi ma mare, i en eixa cançó la meva dona que està ací, Tere, i jo adormíem a les criatures nostres, i espero que continuen adormint. Bé, és la cultura popular preciosa, no? I, bueno, per acabar, una cosa que m'ha impactat aquest matí precisament. Hem anat, Tere i jo, a visitar el Museu del Renaixement que està en el Palau de Requesens de Molins de Rei. I m'he topat en aquest quadre, un tapís flamenc del segle XVI on parla del triomf del temps sobre la fama, una cosa que ve del Petrarca. I, bueno, jo dic, això m'ha impactat. Per això la pregunta que posa és, triomfarà el temps sobre la fama? I què és la fama? Que per a mi caldria protegir-la. És a dir, jo interpreto que la fama és, diguem, el prestigi. Què és el que n'hi hauria que preservar del temps, d'aquest destructor tan gran que és el temps? La llengua, la cultura, la cohesió territorial. És a dir, el que estem veient ací, i és una de les coses boniques per a mi del llibre, és aquest enllaç entre territoris. És a dir, Riba-roja, Molins de Rei, Martorell, València, Barcelona, País Valencià, Catalunya, Illes. Això és molt important, la memòria històrica. I poso un etcètera perquè la llista pot ser molt llarga, però tot no des d'un espírit de separació excloent, no, sinó des d'un espírit solidari i inclusiu. Aquesta és la meva visió d'intentar fer alguna cosa
per a preservar el prestigi, la fama de certs conceptes del temps. I com es pot fer això? Doncs, mira, preservant el patrimoni, que és el que comentàvem Alfred, Anton i jo mateix. És dir, ja veieu el que ha passat en Riba-roja, el magnífic castell Palau dels Roís de Liori, s'ha aconseguit restaurar. També el que queda, allò que queda del Palau de Requesens en Molins de Rei, que no és molt, però ahí està, s'ha aconseguit restaurar, és important, i espero que algun dia puguem visitar, restaurada, la Torre dels Crossos o Torre de Santa Llúcia, que és un xicotet tresor, un petit tresor que teniu ací, que heu de preservar i obrir-lo al públic. I la literatura, com no, la literatura preserva la fama i el prestigi del temps. És a dir, vos contaré una anècdota molt concreta. Ahir, per telèfon, estava parlant amb una neta meua, una criatura petita, i diu, iaia, on estàs? Dic, estic en Martorell. Diu, això és com Joanot? Dic, sí, efectivament, com Joanot. Fixeu-se, Joanot ha preservat del temps el topònim de Martorell. Ningú s'oblidarà mai de Martorell, per Joanot i per el Tirant lo Blanc, entre altres coses, no? Per això crec que el llibre d'Eulàlia d'Ahumada és una aportació a un altre nivell, està clar, no comparem amb les grans figures del segle XV, però sí a un altre nivell, però és important, perquè en la investigació i en la memòria cada granet és important, i és important el llibre d'Eulàlia d'Ahumada i espero que el meu siga també, encara que siga poqueta cosa, també tinga la seva importància. I res més, jo penso que m'he enrotllat massa i ara espero que vosaltres comentem alguna cosa. Primer, no és poquet, és molt, el que has fet en el teu llibre. I si jo he de dir alguna cosa és donar-te les gràcies per haver ficat tota la literatura als peus del Llerons. Tota no, un tast. Són petits tastos que heu de completar vosaltres amb la lectura. I a mi sí que m'agradaria començar pel final del llibre, amb una cita que fas, que crec que és important a les conclusions, que és les dones que escriuen aquestes cartes com a agents de salut domèstica. Això ho dius tu, ho diu al final del llibre. Què et sembla? Hi ha un tema que és transversal a tot el llibre, que és l'acció de les dones com a agents de salut domèstica. I això és importantíssim, perquè quan pensem en salut, i sobretot els professionals, els que hem estat professionals, com en el meu cas, sempre pensem metges, apotecaris, infermers i infermeres, a tot estirar. Doncs no, és dir, la salut és va molt més enllà. És dir, qualsevol persona pot ser agent de salut. I de fet la salut domèstica ha estat sempre o quasi sempre en un percentatge molt important en mans femenines. Les dones són les que han tramès de mare a filla, de germana a germana, per via oral, les receptes i les qüestions i les fórmules per a tindre cura del seu voltant, de la família i del voltant. És a dir, això penso que és molt important i en el llibre està molt clar. En el llibre, Hipòlita i Estefania són dues dones agents de salut. Que curen. Que curen, és a dir, i de fet hi ha un moment en què, i això està al principi del llibre precisament, és a dir, en les tres cites eixes que he dit de les tres dones, l'última, la darrera, és d'Estefania de Requesens. Fixeu-se el que diu. De manera que so entrada en fama de infermera, que per a altres malalts me venen a pregar que faça fer caldos. És a dir, ella havia fet un caldo, un brou, per al príncep Felip, perquè el príncep Felip estava malaltet, era una criatura de 7 o 8 anys, que jugava amb el seu fill. I els metges havien manat que li donaren al príncep
brous, és a dir, caldos de gallina, i li van fer un brou que allò era negre, que pareixia caldo de llentilles, això dia Estefania, no? I el xiquet no s'ho va voler prendre, la criatura va dir, no, això no m'agrada. I ella va dir, bueno, farem un brou a la nostra manera. I va fer una cosa molt més suau, molt més agradable, i s'ho va prendre. S'ho van pastar. L'èxit va ser tan glamurós que de tota la cort li demanaven que fera brous, que fera per a altres malalts. Bé. Més coses. Sí, mira. Has parlat del concepte de dieta Sí. com una cosa que anava més enllà de la qüestió alimentària. Sí. De fet, és que la paraula volia dir, de sempre, el sistema de vida que portava algú. En grec, diaita, vol dir el modus. Quina vida portes? Què fas? Què menges? Això era el concepte. Llavors, d'alguna manera, aquest concepte global està associat a les persones que ofereixen les cures, és a dir, els cuidats, que és el que vol dir la paraula, a la família, Sí. que són les dones. Llavors, potser van ser els metges els que van trigar més en interpretar la dieta com a alguna cosa més del que ells estaven acostumats referint-ho a la qüestió alimentària. Però és que la dieta de sempre havia estat el que has dit, Clar. la forma de viure. Sí. Sí. Total, jo crec que el concepte ha tingut una reducció del seu sentit més recentment, perquè en aquell moment és cert que la dieta, i en els regiments de sanitat, que hi ha molts regiments de sanitat que escrivien els metges a l'elit social, com ara el regiment de sanitat que fa Arnau de Vilanova, dirigit a Jaume II, pues el concepte de dieta és ampli, i es parlen de les 6 coses no naturals, és a dir, de l'exercici i del repòs, de l'aire, de les excrecions, dels aliments, del beure i del menjar, de l'estat de l'ànim. És a dir, és tot un estil de vida, el que proposen els regiments de sanitat. Per tant, estan dins d'aquest concepte. Però, clar, ara parles de dieta i tot el món interpreta com a un règim alimentici. Però, clar, per això, Està clar. i gràcies per l'aclaració, que ve del grec, doncs, es tanca el cercle, perfecte, em pareix molt oportú. Més coses. Què t'ha semblat, Ferran? Molt bé. Per què? Bueno, jo estava pensant que aquesta gent de l'edat mitjana, quines coses, tu que ets psicòleg, vivien millor que nosaltres. Per exemple, em refereixo aquí ens parlen de la pandèmia de la soledat. Jo penso que aquestes persones potser vivien més acompanyades. La mort era sempre en companyia. Potser algunes coses hem anat enrere. I potser també amb l'alimentació, potser la gent pobra, que menjava poc, vivien, no ho sé això, no sé si vivien millor o pitjor, o algunes coses que veig que són millors o altres pitjors que han passat en el temps o que no. Vull dir, volia fer aquesta... Probablement, si esbrinàrem un poc a fons, trobaríem coses que eren més positives aleshores i altres no tant. És a dir, és cert que aquesta qüestió social, d'acompanyament i tal, doncs ahir hem perdut en la societat actual que viu molt més aïllada. Després també hi ha una cosa positiva d'aquell moment, que la medicina galènica era una medicina molt global, molt que tenia en compte tota la persona. Ara es tendeix tant per la qüestió de la superespecialització a veure les malalties i els malalts com a coses molt més compartimentades.
i en aquell moment no, és a dir, era tot un context. Això són coses positives, també n'hi havia de negatives, evidentment. En aquell moment, qui vivia bé? La societat poderosa, que era una minoria molt més minoritària que ara actualment. La resta de la gent fent el que podien. I clar, els pobres passaven fam. Els rics patien d'excessos alimentaris. La gota era una qüestió, una malaltia per excessos alimentaris, per excés de menjar carn. Els pobres la carn no la veien ni en pintura. És dir, les pandèmies, les epidèmies eren dures. No parlem ja de les grans epidèmies de pesta negra de l'època medieval, del 13 o del 14, perquè finals del 15 i principis del 16 la cosa ja s'atenua, ja no n'hi ha aquestes grans mortandats, però continuen havent epidèmies. I està el paludisme, la malària, que ara també està assolant la humanitat, però no la humanitat occidental. Pareix que no existisquen, però fora de la humanitat occidental hi ha molta gent. I moren molta gent encara per a vergonya nostra de malària. Aleshores, escolta, la malària estava ahí i en tenien, no? Tercianes, quartanes, la mateixa Hipòlita, Hipòlita Ruiz de Liori té tercianes, venint de Riba-roja, diu que està tercenària, i hi són molts personatges i tal. En fi, que hi havia malalties que ara sabem que són infeccioses, aleshores no ho sabien, perquè la teoria microbiana encara faltaven molts anys, molts segles per a descobrir-la, però bueno, i aleshores fent el que podien. La pregunta te l'he fet a tu perquè ets especialista en plantes. I el llibre està molt ben fet, evidentment, i tu mires l'índex de darrere, que no és un índex, és un glossari, i hi ha totes les plantes, i dius, això ho puc treure jo, això ho trobo aquí a casa, fa 500 anys ja ho feien servir, per tant, hi ha una continuïtat. Sí, això és una qüestió important perquè la medicina antiga es basava molt en la botànica. Per tant, els medicaments, la majoria eren de plantes. També és cert que n'hi havia alguns d'origen mineral i fins i tot animal, no? Però la matèria botànica, la botànica era la matèria primària de la medicina. I jo voluntàriament he posat totes les referències de les plantes medicinals, però també de plantes no medicinals. Com veureu, els que llegiu el llibre, n'hi ha plantes que simplement són ornamentals o plantes frutícoles, però ho he posat de forma voluntària, de forma perquè pense que és important, veure què passava en els arbres i en les plantes en aquella època. No te perdono que no hagis puesto el poliol. Bé, alguna cosa més? El llibre està a la venda. Bueno, per això. Vinga. Moltes gràcies per la seva assistència i, en fi, endavant. Moltes gràcies.